El Gaudí és la festa d'aquesta setmana. Hem vingut fins al Casino L'Aliança del Poblenou a Barcelona, perquè l'Esbart Català de Dansaires celebra una xifra que no és rodona del tot, un aniversari que no és rodona del tot, perquè són 110 anys, però sí que és una xifra considerable. I per això han ideat un espectacle diferent. Són els 110 anys de l'Esbart Català de Dansaires, el Casino L'Aliança del Poblenou, el Gaudí és la festa. 110 anys no són qualsevol cosa, i menys quan l'Esbart Català de Dansaires s'ha dedicat, a banda de ballar, a documentar i preservar danses tradicionals catalanes. Han preparat un espectacle diferent, sota cobert, en un teatre i força representatiu de danses de tot el territori. Sí, és el primer esbart que es va fundar a Catalunya l'any 1908, el 14 de juliol del 1908. Eren uns quants gent, una colla d'amics que van decidir fundar un esbart. I la primera ballada va ser el Palau de la Música, al saló, a la sala d'assaig del Palau de la Música, i ho van fer-ho amb piano. La trajectòria de l'esbart és molt llarga, clar, són 110 anys, però hem treballat molt per recollir danses, ballar-les al lloc on se les han recollit. Tenim un arxiu de quasi 2.000 i pico de danses d'arreu de Catalunya. Bueno, l'objectiu és el mateix. L'objectiu és el mateix, sempre fer dansa tradicional. Nosaltres no ens hem afegit a la branca de coreografia o d'espectacle coreogràfic. Nosaltres el que hem fet és sempre dansa tradicional recollida per la persona que en aquell moment la va recollir. Suposo que ara exactament no la fem igual que la feien al començament, perquè clar, les coses evolucionen. Per exemple, vam recollir les danses de Vilanova. Les danses de Vilanova ara exactament igual que nosaltres no les fan, però nosaltres les estem fent del moment que vam recollir, no de les que estan fent ara. Però la dansa és viva i va evolucionant. I nosaltres el que hem fet és sempre mantenir aquella primera coreografia que és la que està a l'arxiu de l'Esbart Català de Dansaires. Aquest espectacle ha sortit del neguit d'uns quants dansaires que tenien ganes de celebrar aquest 110 aniversari. Doncs ho diré en castellà perquè em surt així, no? És més fort, bombo i platillo, no? Vull dir, quan vam fer 100 anys ja ho vam fer-ho, però ells tenien ganes, perquè ara són ells els que estan al capdavant dels dansaires, i van dir, i ens van presentar un projecte a l'Esbart, i l'Esbart el va agafar com a seu. I van començar a treballar-lo al novembre i fins ara, que el presentem. La música és una part principal de la dansa i també de les actuacions de l'Esbart Català de Dansaires. En aquest espectacle toca fer mans i mànigues per poder interpretar-ho tot. La part musical d'aquest espectacle fa referència als 110 anys d'història que hem tingut. Llavors utilitzarem formacions molt diverses, amb la copla com ha estat sempre, amb la copla com a base, però la copla la desdoblem, l'amplifiquem, la transformem en orquestra de festa major, la transformem en rondalla mallorquina o de les Illes, perquè no només és Mallorca, i fins i tot ens anem a la formació més de banda. O sigui, fent referència a Terres de l'Ebre, fent referència a l'Escola de Música de Berga a l'hora de fer la Patum. Aviam, això no passa amb l'Esbart Català de Dansaires, i això sí que porto 25 anys dirigint l'Esbart i la veritat és que estic molt content, perquè l'Esbart gairebé mai balla amb llauna. Sempre ballem amb, ja sigui en grup de música tradicional, ja sigui en copla, però sempre l'Esbart aposta per la música en viu. La veritat, perquè estem limitats per espai, estem limitats, com no, per pressupost, i estem limitats una mica fins i tot per disponibilitat. Llavors hem tingut que la copla es desdobla, els nostres tibles, la veritat és que pateixen un horror, perquè hi ha un moment que el primer tible, l'Alfons, arriba a tocar fins a 4 instruments, gairebé amb la mateixa peça. Llavors el pobre, jo no sé ja com s'aclara mentalment. Els papers ho posen, però bé, la veritat és que el muntatge ha estat complicat, però ens ho han pres amb molta... Tots, la copla també, encara que no sigui la copla de l'Esbart Català de Dansaires, s'ho han pres també amb ganes. I ara podeu veure aquí que està entrant el contrabaix, que a més tocarà la guitarra, o sigui, aquí tots fem de plurimúsics.
hi ha moments en què estarem treballant orquestra, rondalla i cobla alhora i combinar-ho, doncs és complicat, però evidentment el moment àlgid serà l'apoteosi final en què estarem els 17 tocant alhora. I espero que els violins es sentin, espero que les violes es sentin i espero que els piccolos i instruments més petits, en qüestió de sonoritat... L'espectacle A Plaça és a punt de començar. A la rerescena es viu d'una manera especial. No tots ho ballen tot i, a més, han de fer canvis ràpids de vestuari. Doncs uns quants dansaires del cos de dansa, de l'Esbart, aprofitant que era el 110è aniversari de l'entitat, volíem fer una cosa diferent que mai havíem fet i aprofitant que teníem la commemoració dels 110 anys, doncs vam intentar muntar un espectacle que tingués un fil conductor, també que les músiques fossin diferents, que cada ball les toqués una formació musical diferent. Estem entre l'estiu i la tardor i va sortir una tarda que érem els 5 amics, el grup de 5 amics, i vam pensar què podíem fer per engrescar els nostres companys, i arrel de que també celebràvem el 110è aniversari i l'havíem oblidat una mica perquè li vam donar molta importància l'any cap any, doncs vam dir, per què no fem una ballada així una mica més especial que el que fem sempre, i ha sorgit A Plaça. Fem alguna cosa que no haguem fet, ara que l'Esbart celebra 110 anys i que, bueno, que l'ocasió s'ho mereix. Doncs va sorgir així, d'una tarda a casa, vam dir, doncs, va, muntem un espectacle, i així ha sigut, així és. Bueno, a mi particularment com a públic, quan vaig veure un espectacle, m'agrada molt que tingui dinamisme. I trobàvem una mica que una cosa que fallava als nostres espectacles és que quan la gent venia tenien un punt lent a vegades, un punt repetitiu. I sabent que tenim tot aquest repertori de balls i de vestuari, el que volíem era donar un espectacle amb molta varietat, amb molt dinamisme, i que fos sobretot això, no? Molt, molt interessant de veure i que a la gent li pogués agradar molt. Doncs és un espectacle que tots són balls que es ballen a places de pobles i ciutats de Catalunya, i també fem un bloc de balls mallorquins, i està distribuït en 6 blocs, que doncs, depèn de cada bloc, doncs, un és de balls de muntanya, un altre són balls de mar, després hi ha, com t'he dit, el balls mallorquins, després balls que es ballen en cercavila, i després balls que es ballen com molt de gala, i després un altre ball que es balla doncs, amb complements, amb un altre bloc que es balla amb diferents complements, depèn del ball que hem triat. Bueno, hem aconseguit que els 5 amics que som realment molt amics hem arribat avui sense que ens enfadéssim. Això de ser 5 està bé, perquè sempre hi havia algú que decidia blanc o negre, i bé, crec que és un repte que ens vam marcar i que ha sigut molt bonic. Ha sigut molt bonic allà, el camí, l'hem treballat molt i crec que avui ho demostrarem. Jo em sembla que de 7 balls em canvio 6, vull dir que la varietat de... també és el que volíem, en l'espectacle, treure molta varietat de vestuari perquè l'Esbart el té, i crec que és una molt bona oportunitat. Bueno, la idea és que nosaltres sortim molt en cercavila, aquí a Barcelona fem Corpus, la Mercè, Santa Eulàlia, llavors és una característica de l'Esbart també. I el cercavila que avui veureu començarà des de darrere el públic i anirà passant cap endavant fins que s'acabarà dalt de l'escenari. A mi els balls mallorquins m'agraden molt. Però si hagués de triar un bloc així més de Catalunya, potser triaria el bloc dels complements, perquè són balls, bueno, són molt diferents entre ells i també és el final és com el final de l'espectacle i són danses molt, molt, molt vistoses.
Dels complements hi ha dos danses de bastons, un de la, la pavana de l'Arbós i l'altre la boja de Vilanova, després ball de panderetes de Vilafranca i el ball de coces de Bòsol. El meu ball preferit, si n'hagués de triar un, seria la Borrega, bueno, era Borrega, que és un ball de la Vall d'Aran, i m'agrada molt perquè es balla amb esclops i amb tot l'estuari típic de muntanya i queda molt, molt autèntic. Molt complicat triar un ball. A mi, per exemple, un que feia molt de temps que no feia, a mi hem triat el ball de panderetes. Em fa molta il·lusió perquè feia molt de temps que no el ballava. Si hagués de triar un dels balls que ballem avui, triaria un que no ballo, que és el ball de cavallets del Toc d'Inici, perquè per mi el Toc d'Inici és el dia més important de l'any. I després, dels que ballo, triaria segurament el galop de gitanes, del ball de gitanes de Vallès. És un orgull, no? Perquè a més ens aplega a tots i fa que estiguem molt més motivats a presentar una cosa molt xula i molt, molt implicadora. Hem intentat que tothom se senti partícip d'una manera o d'una altra i realment estem molt, molt contents amb el resultat. Ui, jo... És molt important perquè és algú, com t'he dit abans, que és algú diferent que no hem fet fins ara i amb molts nervis, però bueno, que segur que sortirà molt bé. Potser el final, que és el colofón final que acaba, doncs jo crec que és el públic quan estarà més animat i nosaltres també, que ja haurà passat tot, jo crec que el final serà més...